Hola, estàs a punt? En aquest vídeo número 3 anem a treballar la veu. Ara ja sabem com crear espai en el nostre cos, sabem com arrelar-nos, sabem com respirar millor relaxant les espatlles i també sabem que el nostre pensament modifica el cos, la veu i la locució. Amb aquestes eines, ara anem a preparar la veu. En el primer exercici, t'imaginaràs que l'espai on faràs la presentació o l'espai on ets ara és la teva boca. Que la teva boca és tan gran com l'espai on ets ara. La teva boca és tan gran com aquest espai. O és tan gran com l'auditori on vols fer la presentació. La teva boca és aquest espai. La teva boca és aquest espai. La teva boca és tan gran com aquest espai. Segurament observaràs que hi ha el paladar tou que s'aixeca una mica, la faringe que va enrere, sembla com que les galtes ocupen més espai i que s'eixampla la boca. Un cop tenim l'espai, les cavitats de ressonància poden fer la seva feina i poden ampliar millor la veu dels plecs vocals. Però els plecs vocals també volem que estiguin àgils, desperts i que donguin un registre ben ample per poder trobar la musicalitat natural de l'entonació. Anem, doncs, a fer un exercici per exercitar, desvetllar els plecs vocals. En aquest exercici, com en tots, treballarem també amb l'imaginari. Ara serem una abella que fa un so d'S sonora. És molt important que l'abella s'estigui divertint, que l'abella tingui moltes aventures i que el teu imaginari la faci passar per moltes flors i que pugui jugar d'aquesta manera amb aquest so. I és molt important també que hi hagi una amplada de registre tonal i que puguis anar de més agut a més greu, sempre dintre la teva comoditat, sempre. Tots els exercicis els has de fer còmodament, de manera fàcil i feliç. Jugant una mica amb el registre. Això ho pots fer 2 minutets seguits, cada dia, uns dies abans de la presentació o des d'avui mateix que has conegut aquest exercici. Bones pràctiques, bona presentació.